que ara estem en un lloc que hem pensat que també forma part d'aquests 40 anys que fas avui i crec que et farà, bueno, de com està a com estava, però hi ha moltes coses que encara es conserven, o sigui, el que són les parets i tot això. I aquí, ja sabeu que veniu si no cada dia, els caps de setmana, sobretot els dissabtes i els diumenges, teníeu l'avantatge que entràveu gratis, perquè com que el papa i jo treballàvem aquí, doncs teníeu tots els passes gratis. L'única cosa que amb el Jack tampoc li feia massa gràcia, quan veníeu, per exemple, me'n recordo de la pel·lícula dels Goonies i després la dels Gremlins. Les Gremlins, això es va omplir, però, bueno, a tope. I vosaltres no venia els 4, saps? I el Jan va fotre una cara que va dir, me cago en dena, 4 butaques menys, i és que no sé si podran entrar perquè hi ha molta gent. Els vam colar igualment, sembla que vau pujar per les escales i vau anar a dalt. I bueno, doncs això, després del bar, que també ens ajudàveu al bar, que s'omplia així de gent a tope. Quan feia la mitja part, això semblava la marabunta, sobretot quan eren pel·lícules així super de molta gent. Després va fer la comunió, quan va fer la comunió vam fer que ja fer el vermutillo, allà al bar, que me'n van dir la família, els avis, el Salón, el Jackie Vendrell, el Jan, per descomptat, que no ens va posar cap problema, això també ho tinc que... Seria molt raro, però vull dir, hi tenia coses bones, i aquí ens va deixar fer el vermut aquí, que després vam anar a dinar en un restaurant, que no me'n recordo on era, aquí, aquest Pumarrú, em sembla. I aquí vam fer un pica-pica, i bueno, vam estar per aquí de sala, la gent va mirar el cine, vam estar mirant tot això, i ara, doncs, bueno, hem vingut aquí perquè hem dit, mira, és un record més d'aquests 40 anys.